jugàvem al pero, que diem aquí, que és, com diuen això, la peonza, però en gran, se jugava molt això. Pues al tello, a la corda. Ui, a la comba, al tello, a molt. El burro boina, el marro, el jugar als boletes, el jugar al pero, el mucaó, lo que sé, que havien 50.000 coses i el que era la imaginació de la gent jove, els xapes, que en qualsevol xapeta que agarraven ens posaven a jugar a la rimaeta. A l'acut, quan dient de nans. Al tello i els cromos. De menut, a la meva edat, jugàvem als boletes, al pero. Jugaba a la trompa. La trompa es eso que tiraban, enrollaven en una això i tirava aixina. Els boletes, a la rimaeta. La rimaeta agradaven moners i a la paret jugàvem, tiraven la moneda i el que més arrimava se llevava els diners. Home, nosaltres hem jugat al pero, als boletes, als xapes. Caliques. I no havia res, no havien jugat ni res. Això dels canyetes, companyia, que tiraven, és el que se llevava entonces, perquè estaven tot el dia treballant. Les dones jugaven al tello i als cromos, i nosaltres jugaven als boletes i al pero. Tot el dia treballant, per la nit tenies que anar a escola, i, clar, per fugir d'anar a escola, a jugar a marro, pues, tenien 7 anyers. Saltar a la comba i jugar al tello. M'agradava barallar amb els xicons i tirar les pedraes. Cres en ratlla, tot, perquè volen dir un i dos.